Tenim així darrere el pati de la Torre Musulmana. La Torre Musulmana, que és un monument declarat monument nacional, i podem veure la torre, podem veure l'arc, que és el que queda d'una ermita gòtica que està ubicada darrere nostre, i l'edifici que es va construir als anys 70 per a ubicar dependències municipals. El veïnat haurà sentit parlar que la voluntat d'aquest govern és derruir aquest edifici fet als anys 70 per tal de que la torre i aquest pati interior queden a la vista de la resta del poble. Tenim que dir que aquest projecte no és un projecte que naix de la nit al matí ni d'una ocurrència d'un regidor determinat, sinó que és una qüestió que ja ve de llarg. Tant de llarg que fins i tot en els anys 60-70 es va plantejar tirar la façana principal de l'Ajuntament per atraure la torre a el que és ara mateix a la plaça del poble, cosa que es va desestimar perquè l'Ajuntament pues, és un edifici de caràcter institucional que no s'ha de derruir. Als anys 90, el Fòrum Ciutadà ja va plantejar l'enderrocament de l'edifici que tenim darrere nostre, on estan les dependències municipals, per tal de traure a la vista la Torre Musulmana. I fins i tot en el Pla Zapatero se va plantejar, quan se va fer la Casa de la Cultura, que aquest edifici s'hauria d'enderrocar, i si vostès es fixen, la Casa de la Cultura, on es fan els plens ara mateix, on està el gran vidre, està pensat justament per a tindre perspectiva des d'aquest habitacle de la Torre Musulmana. És a dir, que el que volem fer no és altra cosa que portar endavant un projecte en el que ha participat distints grups polítics, el món cívic del nostre poble, i que el que pretén no és altra cosa que crear de la plaça, del pati de la torre i del Col·legi de les Monges un gran espai públic que pugui ser utilitzat per totes i tots els veïns del nostre poble. Per tant, no res, simplement dir-los que en la mesura del possible pues, intentaré que aquest projecte sigui en benefici de tots els ciutadans i ciutadanes i que aporta al poble pues, un element que jo crec que ha d'estar a la vista de tots i totes i de les persones que es visiten.